Fe más caridad igual a misión. Domum 2013. Colabora. El diumenge mundial de missions, totes les comunitats catòliques posen aquesta intenció en el centre. I aquí, doncs, hasta la pregària de les misses d'aquest diumenge és triada per l'evangelització dels pobles. Vol dir que la fe és la base de la missió, perquè si creiem en Jesús amb prou ànim i amb prou entusiasme, la caritat ens farà comunicar-ho amb els altres. Si nosaltres hi trobem una felicitat en conèixer-lo a ell i creure en Jesús i el seu missatge, el seu evangeli, llavors voldrem comunicar-ho als altres per la caritat envers ells. Ens demana, doncs, això, que tinguem presents en aquest mes i en aquest diumenge, el dia 20, el dia del Domum, que tinguem presents els missioners i la part de l'Església, que és 2/3 parts d'aquest món, on hi ha els missioners, que els tinguem en compte, preguem per ells i també els ajudem amb el que puguem nosaltres. I demanem més missioners i preguem pels que hi ha ara. Ells són l'avantguàrdia de la nostra Església catòlica i ells estan en contacte amb tothom i també doncs, si procuren comunicar, viure-hi, ajudar-los en les seves necessitats, identificar-se amb cada nació, amb cada país. Són els portaveus que Jesús ha enviat, com va enviar a Pau i a Bernabé a Europa, al començament de l'Església. Un missioner, com ha de ser? Ha de ser una bona persona i també s'ha de convèncer d'allò que deia Jesús, que el qui no dona la vida la perd. Però això a qualsevol persona entre nosaltres també és el que l'enriqueix. És a dir, ha d'estar disposat a perdre la vida en la missió. Sempre hi ha moments de perill i d'altres sense perill, però que fan donar la vida de cada dia. I això és una condició. L'altra és ser creient, no? Perquè si no, també deixa aquesta tasca quan es pensa que no serveix per res anunciar l'Evangeli. Sempre és difícil, perquè ja fa anys que els papes, al veure com Europa té pocs sacerdots i també poques vocacions religioses, pensa que no hem de tancar aquesta església en ella mateixa, sinó que també hi ha de cabre la vocació missionera i aquesta enriqueix l'església vella i antiga i també d'una població envellida. Si hi ha missioners, hi ha una comunió amb aquestes esglésies joves que ens rejuvenirà a nosaltres i ens ajudarà. Jesús deia que ho demanéssim a l'amo del sembrat, que és el Pare del cel. La vocació és obra de l'esperit en el cor de la gent, com també ho és la fe, quan la fa créixer. I per tant la caritat, la fe i la vocació creixen junts per obra de Déu. De fet, ens hauria de fer comprendre la seva situació. Si aquí estem molt endeutats i això és el desordre financer, diríem, que ens paralitza, ells fa anys que estan endeutats. Sempre dèiem que tenien un deute que se'ls havia de perdonar. Al tercer món encara estan com a llavors. I nosaltres, si ho mirem de veritat, no ens podem enganyar, estem millor que ells. Per això volen venir aquí encara. Per això hi ha els immigrants que volen entrar a l'Europa i al nord. Són institucions fundades per laics amb l'objectiu de comunicar i poder intercanviar entre l'Església que està ja instituïda en cada diòcesi amb les missions i els missioners, amb les zones on encara comença l'Església o s'ha de denunciar. Agentes vol dir les nacions. Quan van començar els apòstols a sortir d'Israel, del poble jueu, del poble de Déu, les altres nacions doncs, també havien de rebre l'anunci i actualment diem les nacions que no són cristianes, que no són creients. Per això Agentes vol dir això. Llavors la missió Agentes
vol dir que Jesús vol que us hi arribi també la invitació a entrar en el seu regne i en la seva església. L'objectiu és també fer una humanitat agermanada, que és el que Déu vol i el que Jesús comença a fer.